Bé, continuem amb aquesta segona jornada. En aquest cas, en aquesta segona ponència del dia, tenim a Marc Calvo Lambrú. Lambrú. És graduada en Estudis Hispànics i en Filologia Clàssica. Parla diverses llengües, entre elles el romanès, que imagino que vindrà de ta mare. Ha exercit de professora de llatí al Liceu Francès de València, intèrpret per al Ministeri d'Exteriors del Govern d'Espanya. Ha participat en la 5a jornada de Literatura de Territori i Educació, Escribir desde la isla, el ladrón de las islas de Mercedes a León, i és membre del grup d'investigació de toponímia de l'arc mediterrani. El toponomàstic on Espanya i parla cades. Que està dirigit per el doctor Emili Casanova. Han participat en diverses jornades en ponències com la toponímia en Espanya de Pomponia Mela o de Perdidos, nombres al río. La remotivación de los hidrónimos hispanos en los floravos antiguos. Será que benvinguda, Maria i Conguilles. Doncs, moltes gràcies i moltes gràcies als organitzadors del congrés per tindre'm així. Això de la meva proposta va sorgir un poc en el marc de la meva tesi, que ara mateix estic fent a la Universitat de València i en el grup d'investigació de toponímia de l'arc mediterrani, que és sobre la toponímia llatina d'Hispània en les fonts antigues. Clar, realment de fonts antigues així n'hi ha poques, perquè clar, antic, què vol dir antic per a nosaltres? Per la majoria de probablement dels que estem així vol dir medieval, però antic per a mi és del segle II abans de Crist o III. I bé, el que m'ocuparé fonamentalment serà de fer un poc una perspectiva motivacional, és a dir, el que jo he intentat de fer és, el que jo estudio en els topònims antics, és els mecanismes semàntics i cognitius que els han format. I per això he d'explicar un poc què és la motivació. És una propietat semàntica que comprenem fonamentalment com una connexió interdependent entre la forma d'un signe lingüístic, és a dir, el seu so, i el seu referent, el seu significat. Clar, en toponímia això passa dues voltes. La primera volta quan diguem-ne, es forma la paraula en si, i la segona, quan aquesta paraula s'aplica a un referent toponímic. Diguem-ne que quan aquesta connexió és total, tenim formes icòniques o fonomimètiques. És a dir, quan la forma d'una paraula, diguem-ne, d'un signe lingüístic, imita totalment o suggereix directament el seu referent, el so, sobretot, però també la forma, o també fins i tot l'olor del referent, estaríem ante arrels icòniques o fonomimètiques, i per tot el contrari, si la forma no s'identifica amb res, aquesta connexió està totalment perduda amb el referent, serien formes completament abstractes o el que denominava Ullmann opaques. Què passa? Que hi ha una cosa amb l'altra, normalment en toponímia, és a dir, la motivació és una qüestió de diacronia. És a dir, quan la motivació, quan aquesta connexió és visible o accessible per als parlants de la llengua, la forma és més fàcil de memoritzar i de retendre i també de transmetre, i té menys possibilitats de perdre's. Però el que passa amb la història, amb les llengües en contacte, amb les llengües perdudes, sobretot amb l'evolució fonètica i fonològica i morfològica, és que la motivació es perd, que aquesta connexió ja no està present en la ment dels parlants. I què fan els parlants? Doncs de vegades o substitueixen completament la forma o li donen un altre nom al lloc corresponent o remotiven, que és el que veurem a continuació, el topònim, és a dir, l'associen a un altre significat, a una altra forma que té un altre significat i que aquesta sí que té una connexió més accessible, més fàcil i de vegades també més expressiva. I per això és més fàcil de comprendre i de transmetre. Clar, en ausència de documentació, la toponímia antiga és el triple de complexa i de vegades no és més que especulació.
jo he intentat fer un poc següent la classificació del meu director, que és Xavier Ballester, una classificació de les motivacions toponímiques. La principal i la més comuna és la descriptiva, és la que descriu, la que esmenta una qualitat física perceptible pels sentits del lloc, per exemple, no sé, el riu Gran. Una explicativa, que diguem-ne relaciona dos conceptes, normalment és una posició, en les llengües que fan aposicions, quan no fan aposicions doncs no n'hi ha posició, però normalment diguem-ne que són dos conceptes i que no seria una qualitat física perceptible per la vista, fonamentalment. Per exemple, el pont de pedra, el pont de fusta. Després, commemorativa, això és molt típica de la toponímia llatina, la columna de Trallà, no sé, però també, sobretot, dels sants en la toponímia medieval. Després tenim la motivació antroponímica o fins i tot toponímica, que és quan un lloc rep el nom d'un altre o rep el nom d'una persona, com va dir Maite, com la Rambla o el barranc de Pollo. I finalment la fonomimètica o icònica, que és la que he dit un poc abans, que és la que evoca directament el so, o fins i tot la forma. No sé si haveu escoltat alguna volta l'efecte Bubba-Kiki, en lingüística. És, per exemple, els alumnes normalment en primer ens ensenyen, això és un experiment, ens ensenyen, per exemple, dos dibuixos, un que és molt primet, molt finet, i un altre que és una bola, un personatge que és així gros, com si fos una bola. Qui és Bubba o Boba i qui és Kiki? Perquè tothom arreu del món concorda en que Kiki és el finet, el primer, i Bubba és el gros, no? I això per què és? Perquè els sons poden evocar, això és cognitiu, els sons poden evocar formes i olors també. Qui fa una olor àcida i qui fa una olor a xocolata o a nata o grossa? Bubba. I qui fa olor àcida? Kiki. Per què? No ho sabem exactament, però és psicològic. Bé, també pot ocórrer als topònims que n'hi ha, no me vaig entretenir molt en això, còpies o calcs semàntics. L'exemple era Alacant ve de l'àrab, però aquesta era una còpia del llatí Lucentum, que també és una traducció de Loukentos, del grec, que també es tradueix com a Castrum Album, és a dir, com un calc semàntic, la ciutat blanca. El Llobregat li passa una remotivació, és el que hem parlat de les falses etimologies, de quan parlam per la connexió entre la forma i el referent, i l'associa a un sentit que ell troba més accessible, més expressiu o també més acceptable culturalment, perquè de vegades tenim tabús. Què passa amb Llobregat? Que en realitat ve de rubricatum, és a dir, el riu Roig, però després en llatí vulgar s'interpreta com a lubricatum, de lubricare, esbarar. I d'ahir Llobregat, perquè si no, rubricatum no pot donar en català, Llobregat. Bé, això és un poc el que vas dir abans, de que quan se superposen diversos estrats lingüístics, evolució semàntica, fonològica, morfològica, falta de documentació, és un poc un puzzle, però que de vegades es pot recomposar o almenys intentar-ho. Els diversos estrats sí que ens donen un poc pistes sobre els mecanismes més recurrents de formació i de canvi dels topònims. I així ja tenim els topònims seleccionats. A veure, tenim en primer lloc Bétera. Jo així he seguit, la veritat és que de manera bastant fidel a la teoria del professor Belloc, que bé, ell proposa que Bétera realment seria un plural col·lectiu, un neutre plural col·lectiu que seria Huétera. Si comprenem Huétera com a Huétera moènia, és a dir, ruïnes o murs vells o conjunt de coses velles. A veure, en realitat Coromines proposava diverses etimologies, entre les quals Huila Pétrea, Huila Huétera, Huila Huítrea, però ell s'inclinava més per la de Huila Pétrea, diguem-ne que l'àrab hauria canviat la P en B
i hauria alterat el grup de consonàntic de TR en TER. Però realment el que ocorre i el que estudia el professor Belloc és que cita textualment, aquesta proposta planteja un dubte important i és que en els casos en què l'àrab va adaptar una P llatina a P, aquesta tenia efectivament una pronúncia especial, era la denominada ba ajamilla, no sé exactament pronunciar l'àrab, me perdoneu, i que s'articulava una tensió addicional. Però ja Griffin, que és un dels lingüistes, un dels especialistes que havia estudiat aquest fenomen, ya había afirmado que no hay razón alguna para creer que se confundiera realmente la P con la B en las hablas mozárabes. És a dir, que ells escrivien amb P perquè era el grafema que ells tenien en la llengua àrab, però que realment els parlants d'Al-Àndalus no confonien la P i la B. De fet, la P inicial es conserven altres topònims estudiats com Paterna i Pedralba, però de Bétera solament tenim les variants Bétera o Vétera en B baix. I aleshores l'única solució és que realment l'ètim fora en B alta o B baixa, en aquest cas doncs en B baixa. A més, el que va ocórrer és que uns anys després ja de la mort de Coromines es va descobrir les ruïnes arqueològiques de l'Horta Vella, que en realitat sí que porta actualment el nom de Vella. I clar, l'evolució, l'arqueologia també quadra un poc en la lingüística. I l'evolució seria, que jo crec bastant plausible, seria Huétera, després Vétera o Védera, no sabem exactament si en protoromans hauria sonoritzat la P intervocàlica. En qualsevol cas, després s'enfortiria en T en àrab, tindríem una forma bàtira o vítera i finalment Vétera. La motivació, si acceptem la teoria de que és Huétera, conjunt de ruïnes, seria descriptiva. Aquesta opció sí que està recolzada per la tipologia, sí que n'hi ha molts pobles, o sí, és sobretot un poliònim, moltes localitats que es diuen com Murum Huéterem, com Morvedre, Castra Huétera, etc. N'hi ha moltes. Un aparent problema és que aquest ús un poc metonímic de Huetus Huéteris, que vol dir vell, com a ruïna, no està testimoniat en llatí clàssic, però sí el de coses antigues o fins i tot el de tradicions. El que passa és que, com que parlem de llatí vulgar, tampoc és, vull dir, és molt possible que sí que existia. I bé, anem a Valòria, a veure on està. Aquest, jo no sé si realment és llatí o és més bé romans, perquè jo no havia llegit el llibret aquest que m'acaben de donar i que proposen una etimologia alternativa per a Valòria. Però sí que existeix a molts altres llocs de la península i està bastant acceptat que Valòria procedeix de Wallis Aurea, o de l'acusatiu Wallem Aurea, que seria la Vall Dorada. En principi també seria una motivació descriptiva. Sí que existeix un antropònim Valòria, però és escàs. No sé jo si sabeu del que es deia Valòria per ací, però sí que existeixen molts altres topònims. Vallòria, Valoira, Valloria, etc. I tots ells procedeixen de Wallis Aurea. Ací, ens proposen els autors que són el Policarp Garay i Tali, perquè no tinc temps de mencionar-los a tots, proposen que siga una deformació de la vall de Llúria. El que passa és que de Llúria a Lòria, difícil. No sé jo. El que sí que podria haver passat és que, com que Margarida de Llúria, que diuen així que seria la benefactora de Portaceli i que era, no sé, seria una noble que tal volta les donara alguns territoris o alguna partida als frares de Portaceli, era filla de l'almirall Roger de Làuria. Aleshores, si fem Wallem Làuria o Wallis Làuria, sí que pot donar Valòria.
però Vall de Llúria, no sé jo. Però bé, 10 minuts, per tant. Next. Després tenim Llíria, o Líria. Espera. Un momentet. Perdó. Ja m'he perdut. Sí. En principi és una veu indígena que remetia a una ciutat preromana identificada també amb Èdeta i seria la capital de l'antiga regió ibèrica de Letània. Tenim una única documentació, l'únic topònim que té documentació antiga, que és de Ptolomeu, que diu Èdeta Hecaileiria, és a dir, Èdeta o també Llíria o Èdeta, la també coneguda com a Leiria, alguna cosa així. El problema amb aquesta font és que no conservem l'original grec, sinó que solament conservem traduccions llatines i edicions que ja són posteriors, que són del segle XV, etc. En les traduccions latines apareix com a Leiria, però això no vol dir que no es pronunciarà en realitat Líria. I és que tenim una evolució molt típica del vocalisme llatí, on ja era una tendència natural, és una tendència natural de la llengua llatina, que el diftong ei passara primerament a una E llarga tancada, E. I clar, aquesta E s'aproxima molt a una I. Aleshores, de vegades ja en la pròpia documentació latina, en epigrafia llatina, en les fonts llatines clàssiques, de vegades moltes formes apareixen tant com E, com amb I. Per exemple, Dianei, que és un datiu, apareix en epigrafia escrit com Dianei i de vegades també solament com Diane i de vegades com Dianí. La paraula per a Lliri, que és Leirion, s'adapta al llatí com Lilium, a mi. Aleshores, jo crec que encara que solament, crec que Leiria era solament una variant gràfica, crec jo. La motivació. Bé, s'han proposat moltes etimologies indígenes. Les teories, per exemple, de Navarrete i de Michelena proposaven un compost d'arrels ibèriques en les quals l'E podria ser el remanent d'un complex legar, grava o arena, i Iri seria una variant de Ili o Ilu, ciutat. Jo això no ho sé, no puc donar tampoc més teories, jo no m'ocupo de l'ibèric, però en qualsevol cas, si fos així la ciutat del Pla o la ciutat de Grava o la ciutat d'Arena seria una motivació descriptiva o explicativa. I la confusió ja no. Bé, Serra seria solament unes qüestions així un poc curioses. És una veu llatina que designava primerament una eina dentada de metall per l'instrument, la serra, per a tallar fusta i altres materials, i en toponímia s'empra principalment com a orònim. Però realment en llatí no tenia el significat de serralada, de relleu que tenim actualment. En realitat, bé, estava relacionada amb l'arrel seco, tallar, era una arrel indoeuropea sec-ra, i també, curiosament, era el nom religiós que els romans donaven al riu Tíber. Bé, aquesta seria l'evolució fonètica de serra, posteriorment a serra, està documentada en àrab com Asharra i finalment serra. La motivació seria, en tot cas, descriptiva. El gorg, així n'hi ha una errada que vaig intentar corregir i no està corregida, però bé, no passa res. El gorg, primerament i fonamentalment, està documentada en altres topònims com a hidrònim. I això és perquè, curiosament, prové, crec jo, en última instància, de Gurges Gurgitis, que és una veu llatina amb el significat de remolí o voràgine. Per metonímia també pot significar abisme o barranc, però és freqüent sobretot en hidrònims. D'on procedeix aquesta arrel? Doncs és una arrel icònica, és una arrel fonomimètica, la mateixa que tenim en Gula, d'on ve Gola, que procedeix d'un icònic indoeuropeu gar i que també tenim actualment en fer gàrgares.
és el so que fa el líquid al girar. Aquest gurgues, gurgitis, és d'una de la tercera declinació i és molt complicat, i el llatí vulgar el substitueix per gurgum o gurgus, que seria un mateix remolí o gàrgara, no? D'on procediria el nom dels clots o de les fonts que es conserva actualment en català i en valencià, en la varietat valenciana. I d'aquest gurgu procediria el gorg. Bé, però els que coneixem el gorg sabem que és una muntanya, no? És una muntanya. I per què es diu el gorg? Crec jo que en primera instància seria un hidrònim, perquè sí que existeix la font del gorg. I sí que també crec que n'hi ha com un barranc, que antigament també hi havia un curs d'aigua, i que primerament seria un hidrònim i posteriorment s'aplicaria a l'orònim, a la muntanya. I bé, perdó, aquest seria lentiscle, però aquesta ja és romànica, era solament que m'havia cridat l'atenció, però no vaig estendre'm perquè jo crec que ja... No? Ah, me queden minuts i tot, mira. Doncs el gentiscle, realment aquesta és una forma romànica. Ai, perdó. És que, perdó, l'errada, aquí hauria de ficar gentiscle, el gentiscle. Doncs procedeix una forma llatina vulgar, lentisculus o lentisculum. És una veu llatina vulgar o protoromans, que originalment designava un fitònim, que és aquesta planteta, que veieu així, i que finalment també s'aplica a hidrònims i a orònims per tota la costa mediterrània. És molt comú, i com que en català també se li diu mata, i crec que en castellà de vegades també se li diu mata, apareix també molt documentada en toponímia. En qualsevol cas, sí que existeix així en València i en Alacant, cau del gentiscle, cova del gentiscle, etc. No té documentació antiga, però sí que és molt abundant en tipologia, i precisament així tenim la font del gentiscle i la cova del gentiscle, el barranc del gentiscle, etc. Jo crec que, no sé fins a quin punt aquesta forma és una paraula ja romànica, és a dir, romans, que portaren els habitants després dels àrabs. No crec jo que siga preàrab, però bé, senzillament m'havia cridat un poc l'atenció per l'evolució que té, que és curiosa, la de lentisculus, i és que, a veure, com ho expliquem? I és que es forma una sufixació en un diminutiu que ja observem el ulum o ulus, que és molt freqüent en la llengua vulgar, però és que la forma original ja té un sufixe incoatiu o iteratiu iscus, que també és molt freqüent en la llengua vulgar, i això és un indici de remotivació o d'un intent és un indici de que el parlant ja no tenia el que volia dir la paraula lentis o lentiscus, i després té la necessitat d'afegir-li sufixos que la facin més expressiva per a poder comprendre-la millor. I aleshores tenim lentis, i després lentiscus, i després lentisculus. És un poquet el que passa al valencià quan diu un poc, un poquet, un poquitiu, un poquitiuet. És el mateix fenomen. I bé, ja no vaig estendre més. Aquest és el gentiscle. I moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Mara. Jo com a neòfit m'has obert un món nou que no coneixia i m'ha semblat molt interessant, la veritat. No sé si entre el públic tenim alguna pregunta, alguna qüestió, alguna observació.